Els reis se'n venen, els reis se'n van. El plat a la finestra cada any li trobaran. El plat a la finestra, l'esclau vora del foc. Els nens van molt de pressa i els reis a poc a poc. Els reis se'n venen, els reis se'n van. El plat a la finestra cada any li trobaran. El plat a la finestra, l'esclau vora del foc. Els nens van molt de pressa i els reis a poc a poc. Els reis se'n venen, els reis se'n van. El plat a la finestra cada any li trobaran. El plat a la finestra, l'esclau vora del foc. Els nens van molt de pressa i els reis a poc a poc. Els reis se'n venen, els reis se'n van. El plat a la finestra cada any li trobaran. El plat a la finestra, l'esclau vora del foc. Els nens van molt de pressa i els reis a poc a poc. Els reis se'n venen, els reis se'n van. El plat a la finestra cada any li trobaran. El plat a la finestra, l'esclau vora del foc. Els nens van molt de pressa i els reis a poc a poc. Els reis se'n venen, els reis se'n van. El plat a la finestra cada any li trobaran. El plat a la finestra, l'esclau vora del foc. Els nens van molt de pressa i... En nom de tots els nens i nenes de Castellbell i el Vilar, sigueu molt benvinguts. Un any més heu complert amb la vostra missió i torneu a ser aquí entre nosaltres. L'any passat no vau poder exercir el vostre contacte amb els infants i enguany ho heu de fer amb restriccions. Aquesta pandèmia s'està allargant més del previst i està posant a prova la nostra paciència. I no només patim pels seus efectes econòmics, sinó que ho fem també per tots els dèficits socials i de contacte humà. Les persones, i els infants encara més, necessitem socialitzar i les relacions humanes són imprescindibles per poder gaudir de bona salut i també, per què no dir-ho, de la felicitat a la que tots aspirem. També se'ns ressent i es fa més difícil d'assolir. Per això, i apel·lant a la vostra màgia, us demanem que intercediu per guanyar la batalla al coronavirus i així puguem tornar a viure amb normalitat. Però tot i les precaucions, un any més estem a punt de reviure els instants màgics que cada any esperem en delit tots els nens i nenes per gaudir dels vostres regals. Moltes gràcies! Visca els Reis!